M'ha tocat presentar avui a esta gent. M'ho he escrit, que Tània diu, ho he escrit? Sí, perquè em posa nerviós. És un grup d'amigues, de gent pirada, però molt centrada, de persones que ho passen bé fent el que fan i sent el que són. Què fan? Són profes. Però són profes dels de veritat, no? Dels que es dediquen a aprendre, no a ensenyar. No només a ensenyar, no? Són boges que gaudeixen del tacte de les serps quan fugen entre els seus dits, que es xiuxiuegen a l'oïda una cançó de bressol, que juguen amb el temps moderns i entre rialles, que ens acompanyen al passat rural, que recorden que no hi ha oblit, que roden com una pedra, com un núvol que se'n va, com un arbust en terra seca, una llàgrima a l'atzar. Els estime i els admire. La dutxa és tendresa, és delicadesa, és estima per les lletres i pels sons. És somriure i tancar els ulls i és màgia i realitat. Les lletres sorgeixen de veure i de viure. Pot ser del veure amb bé, també, però jo no ho sé perquè no estic normalment quan compose. On sí que estic és ací, i estem ací, escoltant i gaudint d'este nou disc, que el podeu comprar allí darrere de la barra. Està per a que pugueu adquirir-lo. I bé, aquesta vegada Ivan, Rafa i Tània estaran molt ben acompanyades d'amigues que faran d'esta vesprada nit una gran trobada i encara més gran, més guai i més màgica si entre cançó i cançó consumiu a les barres, estan ahí a la dreta i a l'esquerra. I ja ho deixo així, amb tots vosaltres i amb totes vosaltres, la duixa amb frens, la resta ara mateix no importa.